Benvinguts a l'Oval. En el vídeo d'avui us vinc a ensenyar els 3 Reis Mags d'Orient que he fet per penjar com a decoració a l'arbre de Nadal. Veureu tot el procés de creació d'un d'aquests adorns. En concret, us ensenyaré com he fet el rei Gaspar. Però el procés és pràcticament el mateix per fer el Melcior o el Baltasar. Una vegada el disseny el tinc fet, el passo a tallar amb la màquina de talladora làser i un cop el tall ja està acabat, el que faig és amb molta cura treure totes les peces i ajuntar-les amb cinta de carrosser perquè no es perdin. Quan ja tinc totes les peces tallades del mateix rei, el que faig és passar a la zona de pintura. Llavors el que faig és agafar la cinta de carrosser i li dono com una volta amb ella mateixa perquè s'enganxi per les dues cares i vaig separant totes les peces i classificant-les perquè no se'n perdin damunt la taula de la zona de pintura. Ara ja toca posar-nos a pintar, així que començo amb el color blanc, que és el que utilitzo per pintar la boca i una part de la corona del rei Gaspar. Quan ja he acabat amb el color blanc, aprofito la pintura que em queda i afegeixo una mica de vermell per crear un color rosa suau, amb el qual aprofito per pintar les galtes i anar donant una mica de vida i color a la cara. Seguidament pinto una part de la corona amb color daurat, que és el color de la reialesa i per tant ha de tenir una mica de brillants, però seria una corona de rei. Després continuo amb el color marró, amb el qual pinto la barba i les celles. També pintarem de color carn tota la cara. No serà tant. Doncs avant i novament. Doncs avant i novament. Que ja és hora que marxem, que ja és hora que marxem. Cap a Betlem! Finalment, amb el color lila fosc, pinto la part de la corona que fa falta, que combinada amb el daurat que havia pintat abans, dona un bon contrast. Un cop totes les peces estan pintades, les deixo assecar bé abans de passar al següent pas.
Quan la pintura ja està completament seca, toca fer el muntatge final. Amb una mica de cola blanca vaig enganxant totes les peces una a una, seguint l'ordre correcte fins a completar el puzzle que havia desmuntat al principi. A Belém me'n vull anar, pot venir tu gallineta. A Belém me'n vull anar, pot venir tu rabada. Un fullet, li vull comprar un fullet. Una vegada està tot unit, és un dels moments més satisfactoris perquè ja podem veure el Gaspar acabat i veiem que ha quedat tal i com teníem intenció. Tot està ben pintat i ben preparat per passar a la part final. Per acabar la decoració, el que faig és afegir una peça amb la frase gravada Bon Nadal a baix de cada rei, ho enganxo amb cola i així ja els estan llestos per ser regalats a tothom. Espero que aquest vídeo us hagi agradat i us hagi servit d'inspiració pels vostres projectes. Si us agrada, us podeu subscriure's al canal i donar-li like. I ens veiem en el proper vídeo.